per a ballar. Blaves, grogues, roses o taronges, la marca i el color em dona igual. Tots vull que siguin d'allò més còmode per caminar i amb elles ballar. I les portaré el diumenge i les festes de guardar. Al col·le i a la piscina ja ningú em podrà parar. Ningú em podrà parar. Esteu preparats? Sí? Esteu preparats?